Benvinguts, amics i amigues de Més que Linux. Ara toca parlar de les maneres de visualitzar el document, és a dir, de com de gran o com de petit podem visualitzar el document. De vegades tenim necessitat de veure'l en gran i treballar el document amb tota la grandària que ens permet la nostra pantalla, però podem necessitar de veure tot el gran que és fins al final del document. Com podem aconseguir això? Això ho podem aconseguir en el menú Visualitza, l'últim ítem de menú que es diu Escala. Aquí tenim diferents opcions, tota la pàgina, i de seguida veurem que el document que nosaltres tenim en pantalla està format per 2 pàgines i mitja. Aquí tenim de seguida una visualització de com és de gran aquest document. Ens podem fer una idea de l'abast d'aquest document i de la seva formatació, per poder-lo corregir, per poder separar aquest paràgraf que ens ha quedat 2 línies en aquí, 2 línies en aquí, o aquest paràgraf que ha quedat aquí només una línia, o bé decidim de deixar-lo d'aquesta manera, o potser ens adonem de que volem donar més interlineat, perquè aquestes línies les veiem que estan massa juntes, o potser les veiem massa separades. També a l'escala tenim amplada de la pàgina. Una altra opció que tenim és visualització òptima. O tenim un ampli ventall de tants percents. En aquest tant per cent del 100%, el 100% ja veiem, ens permet veure doncs, que aquí tenim un super paràgraf, que això no ho podem deixar així. Aquest comentari doncs, un petit paràgraf introductori, però aquest paràgraf segur que té més d'un subparàgraf i caldrà tornar-lo a llegir, tornar-lo a subdividir, perquè segur que no està ben escrit el comentari del poema. Veiem doncs que visualitza i escala ens permet de tenir eines suficients per poder treballar la forma del text i fer-nos una idea de com ens ha quedat el text que nosaltres hem escrit, tenint una visió global de tot el text necessària per poder-li donar format, corregir-lo i donar-li forma. També podem visualitzar-lo sota la forma de format web, que seria com ho veuríem en una pàgina web. Ens pot interessar.
Tenim també l'opció de veure'l a pantalla completa. A pantalla completa tenim aquí l'opció per sortir de la pantalla completa i tenim tots els fulls que composen el nostre text. Eines totes perquè podem fer servir la nostra pantalla com un veritable escriptori on poder manipular i poder treballar amb el fitxer. I bé, doncs fins aquí el nostre comentari del menú escala.